La setena edició de la Cames de Ferros durà a terme aquest diumenge a la Vall d'en Bas. Aquesta és una prova que organitza el grup excursionista, cultural i alpinista de Sant Esteve d'en Bas i Noel Alimentària, i en la qual tots els euros recaptats van per la Fundació Albert Bosch. Enguany la prova torna a la normalitat. Tornem a obrir i fem cursa popular. L'any passat, pel tema pandèmia, la vam restringir molt i només vam deixar inscriure federats. S'espera una bona participació popular a la cursa de 10 quilòmetres. També es disputaran la marató i mitja marató, a més de 3 altres proves de 8, 12 i 17 quilòmetres per a federats, donat que la Cames de Ferro està inclòs al calendari de curses de la Copa Catalana. 10, 12, 17, 23 i marató, totes comencen a Sant Esteve d'en Bas. I el problema que tenim amb la de 8 és que d'alguna manera hem d'estalviar aquests 2 quilòmetres, no, de la de 10, perquè és exactament igual que la de 10. Però estalviem aquests 2 quilòmetres aproximant la mainada, a la sortida, al punt de sortida, a la Casa de la Vila, aquí a Joanetes, i des de la Casa de Vila ells s'enfilen a Sant Miquel i baixen. Les sortides es faran de manera escalonada a partir de les 7 del matí d'aquest diumenge. Tothom qui ho vulgui encara es pot inscriure a alguna de les proves fins aquest dijous a través del web del GECA. Els participants, segons la cursa que triïn, correran per als habituals cims de la Vall d'en Bas, Sant Miquel de Castelló, Santa Magdalena, Puigsacalm, Serra de Llancers, entre d'altres. La cursa popular, la de 10 quilòmetres, també es pot fer caminant.